Insolents, mandrosos, egoistes, desconsiderats, despistats, tots són adjectius una mica negatius. En tot cas, són adjectius que quan ens enfadem els pares podem aplicar als nostres fills adolescents. L'Alba Castellví ve a Tarragona, està a Tarragona avui, per explicar-vos una miqueta més a través del seu llibre com educar adolescents. No sé si fins i tot com entendre'ls. Alba Castellví, bon dia. Bon dia, Núria. Potser comencem per aquí, no per entendre'ls, per poder-los encaminar o què? Va bé, entendre com funciona el seu cervell, sobretot per saber què podem esperar i què no, perquè quan sabem que no podem esperar certes coses, si aquestes coses no arriben, ja no tenim aquesta sensació de decepció, de preocupació, ja sabem que forma part de la normalitat, per tant sí. Té un punt de resignació, no? de contindre'ns. Manual per viure sense conflictes amb els fills i ajudar-los a créixer. Això és el que publica Angle Editorial, com diem, és un llibre que signa l'Alba Castellví, Educar adolescents, i que presentes avui a l'Abacus. Avui aquesta tarda, i a més ho farem amb una xerrada centrada en la qüestió de mòbils, xarxes socials, com ajudar els adolescents a sobreviure en aquesta jungla sense que la seva autoestima se'n senti massa afectada. Però sí, el motiu de la xerrada és l'existència del llibre. És un llibre que arriba després d'Educar sense cridar, com una segona part, en certa manera. S'ha fet gran, no? La criatura a la que cridàvem i no havíem de cridar, ara s'ha fet gran. Exacte, i els pares d'aquells moments em pregunten, i ara què fem? Ara que ja sabíem fer de pares d'una determinada manera, són adolescents, i hem d'aprendre a fer les coses d'una altra, no? Ara cridar o no cridar potser no és la qüestió, ara tenim altres problemes com són les pantalles. Clara Osnabadí, potser us sona l'Alba Castellví, és l'autora d'Educar sense cridar, que va ser una bona guia, no?, en el seu dia, i ara és això, han crescut els nens. Avança'ns una miqueta el que diu el llibre, Alba, què expliques? Doncs mira, el llibre com ho has distribuït? Té dues parts, són dues parts molt diferenciades, perquè la primera són uns quants capítols més reflexius sobre qüestions com el sexe, la convivència a casa, el mòbil i les xarxes socials, les companyies, no?, els amics, les relacions socials que tenen, l'alcohol, la desmotivació pels estudis... Com una llista de temes, no? Exacte, aquells temes que són els que preocupen les famílies. Jo tinc una consulta particular i venen molts pares amb adolescents i per tant sé quins són els temes que més els amoïnen. Però llavors hi ha una segona part que són estratègies per evitar els conflictes, per viure els conflictes quan no els hem pogut evitar i són presents a la convivència, i també per resoldre aquests conflictes. És a dir, són estratègies que són tant organitzatives com comunicatives. Aquests capítols són molt més pràctics, no? Estratègia 1, estratègia 2, estratègia 3, i aquí n'hi ha desenes de maneres concretes de fer per relacionar-se amb els fills d'una manera que sigui menys conflictiva d'inici o bé que permeti resoldre els conflictes que es presentin. La manera d'abordar aquests conflictes del tractament és molt diferent de quan els nens són petits? Prou, perquè quan són petits els pares tenen més possibilitat d'imposar el seu criteri i la seva autoritat. En canvi, quan són adolescents sempre hi ha amb ells un conflicte de poder. Moltes vegades no l'identifiquem com a tal, però quasi sempre ho és. Els pares volen fer les coses o que siguin fetes d'una determinada manera i els adolescents tenen la necessitat de sentir que porten les regnes de la seva vida i que prenen totes les decisions. Per tant, sempre que els pares vulguin que les coses siguin fetes d'una manera X, l'adolescent tendirà a tenir un criteri diferent per sentir que és ell qui decideix. És saber-ho i llavors poder-ho gestionar, no? Entendre per què passa. És interessant el punt de vista de l'Alba, jo diria, també entre altres coses, perquè l'Alba no és psicòloga, ets sociòloga. Sí, exacte. I això dona una altra perspectiva del tractament de la relació, no? Sí, jo penso que la combinació de la sociologia i l'educació, jo sóc sociòloga, com bé dius, i també sóc educadora, el que dona és una mirada que contempla quins són els aspectes de la societat que fa que els joves siguin com siguin i que les famílies tinguin els problemes que tinguin, i alhora una mirada pràctica de dir què podem fer en aquest context, tal com són les coses al nostre entorn, per acompanyar els adolescents d'una manera educativa. Sempre hi ha una psicologia que intervé aquí, és a dir, totes les eines comunicatives, sí, que també venen, per cert, de l'àmbit de la mediació de conflictes. Jo també soc mediadora, des de fa molt de temps em dedico sobretot a família. Doncs la comunicació i la mediació ajuden a entendre's els uns amb els altres i, per tant, a arribar a acords, a modificar conductes. Sí, és un compendi d'eines que venen d'aquests àmbits, i crec que la mirada sociològica a l'hora d'explicar com és que ens passa el que ens passa, per què els adolescents, per exemple, estan tan desmotivats per estudiar, doncs ajuda.
ajuda. I crec que els sociòlegs moltes vegades són figures menys tingudes o com a mínim menys tingudes del que convindria a l'hora d'explicar la nostra societat i de pensar cap on voldríem o cap on ens convindria anar. Ara et faig preguntes ja molt pràctiques, A veure, tens la sensació de que per la feina que fas, evidentment, no és una sensació, és una constatació, de que l'adolescència cada cop comença abans? Oh, i tant, sí? Per descomptat. I de fet, el canvi de l'estructura escolar, quan es va avançar l'edat de començar la secundària obligatòria als 12 anys, hi va tenir un efecte molt, molt important, del qual penso que s'ha parlat poc. El fet d'arribar a l'institut amb 12 anys envoltats d'adolescents que són més grans i que, per tant, ofereixen un model molt diferent del que tenen a l'escola primària, és una cosa que afecta moltíssim l'avançament de l'adolescència. I, òbviament, també el fet que el mercat en els adolescents els considera consumidors potencials i, per tant, reben un munt d'estímuls. Exacte, per començar abans a sentir-se grans. Més preguntes. Constates que hi ha grans conflictes a tu amb aquesta tasca que fas de mediadora? Dius que ara fas de mediadora bàsicament familiar. Aquelles conflictes que totes les famílies amb fills adolescents tenen a casa, n'hi ha que són greus o més o menys entraria tot dins de la mitjana? Hi ha conflictes generalment relacionats amb la convivència, és a dir, com convivim tots sota el mateix sostre de tal manera que sentim respectades les nostres necessitats, i en alguns casos les famílies es malviuen molt greument aquests conflictes perquè s'aguditzen amb el temps si no es tracten, i ve un moment que és molt difícil fer marxa enrere i tornar a posar les coses al seu lloc. Generalment són conflictes que tenen a veure amb qüestions molt quotidianes com l'ordre, la neteja, els horaris, les males respostes. El que passa és que en aquest moment social que vivim, els fills i els pares tenen una relació molt horitzontal, molt poc jeràrquica, que fa que els fills no considerin que els pares han de poder imposar les seves normes a casa o prendre ells les decisions sobre com s'han de viure. Una mica la diferència de l'adolescència abans, no? Aquella gent que diu, jo quan era adolescent, escolta, tantes contemplacions no les tenia, es feia el que es deia a casa i ja està. Però és que la relació pares-fills és diferent. És diferent. I és en aquest sentit que el context complica la vida de les famílies, perquè no poden prendre determinades decisions sense el consens amb els seus fills si no volen tenir un conflicte cada vegada més agut. I això és un problema social que potser hauríem de debatre entre tots perquè els adolescents poguessin ocupar el lloc que els correspon, que també necessiten, en una jerarquia familiar que potser actualment és massa horitzontal. Es pot solucionar tot? Tots els casos són redreçables? Tots els casos són redreçables. Alguns necessiten ajuda professional. Per exemple, hi ha joves addictes a les pantalles que han de ser tractats per aquest problema. De fet, és un problema que cada vegada es tracta a edats més primerenques. Ara ja hi ha nanos de 13 anys i menys en clíniques de desintoxicació per aquesta qüestió, no? Però molts altres conflictes es resolen amb el consens entre pares i adolescents. És a dir, no cal portar l'adolescent al psicòleg. El que cal és arribar a acords sobre com convivim plegats a casa. En altres casos sí que és important que l'adolescent tingui una ajuda externa per consolidar la seva seguretat, per exemple, no? El que en diem l'autoestima ara. I en altres casos el que cal és que els pares aprenguin eines per relacionar-se amb els seus fills, aprenguin maneres de comunicar-se, tinguin idees noves sobre la manera d'organitzar-se. Depèn del cas, val més dirigir l'ajuda als uns o als altres o bé fer una tasca conjunta, pares i fills. Alguna idea que ens puguis donar així general, algun consell molt general? Jo estic veient que aquí cal molta paciència i temps, que a vegades és el que no tenim, o el que no volem tenir. Això jo sempre ho he dit, d'ençà que parlo de l'educar sense cridar. És important que entenguem que l'educació vol temps i que la nostra vida no és el mateix que era abans de tenir fills quan ens enfrontem a l'educació. El que passa és que és veritat que a l'adolescència de temps en tornem a guanyar, perquè ells ens necessiten menys i per tant podem tornar a fer coses que no podíem fer mentre eren petits. En aquest sentit també va bé que siguin adolescents i més autònoms.
Concretament parlaràs de les pantalles, de la desintoxicació de les pantalles aquesta tarda, tot i que ja ho dèiem, que aquí hi ha de tot. Des de qüestions sexuals, que en el tema de l'adolescència doncs és una cosa que importa molt, fins a la relació amb els amics, que també no s'ha de menystenir mai, no? Sí, perquè molts pares estan preocupats per als entorns on els seus fills es mouen. Quan són petits coneixem qui són els seus amics, quan són adolescents no. Per tant, com ho podem fer per fer un mapa de les seves relacions? Com ho podem fer perquè ens tinguin confiança a l'hora d'explicar-nos les seves coses? Però avui a la tarda sobretot parlarem de fills i mòbil. Educar per fer-ne un bon ús, perquè generalment quan un preadolescent té un mòbil a les mans, comencen una sèrie nova de problemes a casa que tenen a veure sempre amb l'abús, és a dir, amb el fet de prioritzar el mòbil per sobre de qualsevol activitat. Per tant, jo el que explicaré aquesta tarda és com és la realitat, què està passant avui dia, explicaré per què es produeix aquesta realitat, mirarem d'analitzar quines conseqüències té, i sobretot la part més pràctica. A mi sempre m'agrada que les meves xerrades i els llibres estiguin molt enfocats a com podem aconseguir que les coses siguin d'una altra manera. Mirarem de saber com evitar aquestes conseqüències nocives que pot tenir l'abús del mòbil. Estic veient que la prevenció també és el que recomanes, no? Evitar abans de que passi. Això és l'ideal, és dir, si abans que tinguin un mòbil a les mans podem haver acordat les condicions d'ús, ens estalviarem molts problemes. El que passa és que moltes vegades ja tenen un mòbil quan els pares descobreixen que comporta problemes i els han de redreçar. Doncs què podem fer en aquest cas, no? Quan ja se n'està fent un mal ús, d'això en parlarem aquesta tarda, i hi ha un capítol al llibre sobre això. Bueno, un altre dels efectes que deies tu d'aquesta educació secundària que comença als 12 anys és que normalment ja quan la criatura va a l'institut, 12 anys, és quan se li compra el mòbil. Sí, no? De fet, ara ha aparegut una guia orientativa per famílies de la Generalitat que recomana no donar el mòbil abans d'acabar el primer trimestre de primer d'ESO, és a dir, després de Nadal del primer curs de l'ESO, no abans, que no comencin l'institut amb el mòbil, sinó que el comencin sense, perquè d'aquesta manera podran establir relacions prèvies al mòbil. Jo també diria que l'expressió donar un mòbil és incorrecta, perquè el mòbil al cap i a la fi el paguen els pares i generalment ells el mantenen a base de pagar-ne les factures mensuals, de manera que el que fan és deixar un mòbil als seus fills. Quan tu deixes alguna cosa a algú altre, generalment ho fas amb condicions. La condició que l'utilitzi adequadament, per exemple. No? Tu ets partidària, de fet, proposes aquí fer un contracte d'ús del mòbil. Bé, aquest contracte... Està bé, perquè és com un joc que jo crec que els hi pot agradar fins i tot. Se'n parla molt, de fer un contracte d'ús, i els pares en general s'ho plantegen. N'hi ha molts models que circulen per internet. El que passa és que per mi tots els contractes que he vist fins ara tenen un problema, que és que fixen determinades condicions, els horaris, els usos, però en canvi no contemplen què passa quan aquestes condicions no es compleixen, de manera que quan s'incompleix el contracte tots són problemes, no? I ara què fem? Doncs els pares decideixen arbitràriament retirar-lo un temps X. Jo penso que en el contracte ha d'estar molt ben prescrit què és el que passarà en cas de determinats incompliments. De fet, jo he fet un model de contracte d'ús del mòbil que hi és al llibre i que també explicaré aquesta tarda, on es contempla què cal fer quan s'incompleix. No és el mateix que s'incompleixi d'una manera o que s'incompleixi d'una altra. I llavors això ha de tenir conseqüències diferents. De tota manera, és molt important, més que no pas normativitzar, més que no pas limitar, que això a vegades també cal fer-ho i és inevitable, sobretot quan ells encara no són capaços d'autolimitar-se, és important educar-los per ser crítics, educar-los per ser menys manipulables. És a dir, cal crear una consciència sobre què implica tenir un mòbil a la butxaca i com es poden evitar les conseqüències negatives, que depengui només del propi adolescent, perquè no sempre podem fer de policies, no sempre podem saber què passa i controlar-ho nosaltres. Doncs per parlar sobre pantalles, sobre aquesta addicció dels adolescents a les pantalles, als mòbils, però també per donar estratègies del tipus, doncs no pregunteu als vostres fills adolescents què et passa. Ja. Generalment quan preguntes què et passa, sempre preguntem. La resposta és exactament, o bé és un monosíl·lab o bé és una sortida de to i a vegades ratlla la insolència, no? I no en treus res. Què vols que em passi? No? Sí. Exacte, aleshores, més que no pas què et passa, va bé dir qualsevol cosa que em vulguis explicar, ja saps que em tens aquí. Estem obrint les portes sense preguntar directament i sense arriscar-nos a rebre una resposta que no ens agradi. Consells d'aquest tipus tan pràctic, gairebé al llarg de 250 pàgines,
que conformen el llibre de l'Alba Castellví, l'autora d'Educar sense cridar, ara ens dona claus per educar els adolescents en aquesta nova etapa de la vida. Manual per viure sense conflictes amb els fills i ajudar-los a créixer. Aquesta tarda a l'Abacus a 2:45. A 2:45. Molt bé, i allí continueu la conversa amb l'Alba. Alba Castellví, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bon dia.